Amb l'arribada del Nadal torna la tradició de posar el Belén a casa, però també d'eixir al carrer per a visitar-ne algun. El territori valencià està ple de llocs on fer-ho, des del Belén de 19 metres d'altura d'Alacant fins al Tiricity d'Alcoi i el seu popular Teatre de Titelles. A pesar de que aquestes representacions artístiques només són visibles durant unes setmanes, el negoci dels Beléns està en funcionament durant tot l'any. Què hi ha darrere d'aquesta indústria tan potent i alhora tan desconeguda? El belenisme, l'art de construir belens, és una verdadera indústria. Es tracta d'un sector que ha posat en valor la transmissió de tècniques artístiques i la combinació de materials artesanals antics amb noves eines. Aficionats, associacions, professionals, artesans i tots aquells apassionats del món del Belén dediquen els 365 dies de l'any a la seva elaboració. Una associació de belenistes és una associació cultural de gent que venim durant tot un any per a fer el nostre hobby, que és construir, fer maquetisme i a part d'això plegar el que és la nostra època de Nadal a tindre unes grans exposicions com és per exemple el Belén de Nou Centro o el Belén de l'Ajuntament de València. Els primers papers que ens apareixen d'esta associació són de 1956. Són els estatuts, que eren uns estatuts eclesiàstics. Estem sobre uns 75 persones, l'únic que a treballar sempre són menys. Estem vinguent a treballar unes 25-30 persones per a fer tots aquests muntatges. La sort que tenim és que València està aglutinant a molta gent de la província de València. Està gent des de Gandia, des d'Algemesí, des d'Alzira, de Llíria, Bétera. Nosaltres necessitem, igual que un artista faller, va fer la falla, necessitem un any. I ara ja estem pensant en els treballs del 2022 i encara no hem acabat això. Fem una assemblea en l'associació en la que fiquem tots els assumptes en ordre i organitzem els equips per a treballar els diferents projectes que n'hi ha. Pensem que així en València tenim unes 10 exposicions en Nadal que dirigeix l'associació. Entre ells hi ha algunes exposicions que són xicotetes, però hi ha altres que són dos Beléns monumentals, com el Belén de Nou Centro o el Belén de l'Ajuntament de València. Tots els anys els Beléns que fiquem en cada lloc són nous. El que fem també, reutilitzem coses, però nosaltres les maquillem, les decorem d'una altra manera, canviem una porta, canviem una finestra. Des de sempre s'ha utilitzat el suro blanc, de lo que ara fan també les falles, i escaiola. Ara treballem també en un suro que s'anomena extruït, que per entendre-nos no fa boletes. És molt fàcil de treballar i a més ens dona més capacitat d'efecte a l'hora de poder gravar sobre ell i podem pintar directament sense tindre que ficar-li escaiola ni res. Les figures, el que passa és que nosaltres tenim contacte amb els millors escultors que actualment treballen en tota Espanya i nosaltres solem tindre de tots els tamanys perquè, clar, a fer beléns de prou metres de fondo, aleshores necessitem en l'escala crear la perspectiva només en la construcció que nosaltres fem, sinó també en el tamany de les figures.
Un treball en equip amb aprenentatge constant que constitueix un passatemps per a alguns. Hi ha 2 dies a la setmana que venim a fer feina, venim a disfrutar, venim a construir els belens. Enguany han sigut dilluns i dimecres, venim així, ens portem el nostre bocadillo i sopem així. Sopem el que és en germanor. Per part de les institucions també s'impulsa aquesta pràctica. Així, ajuntaments i altres organismes aglutinen tots els seus esforços en oferir un Belén per a incentivar el turisme de la ciutat. Un bon exemple és el Belén monumental de Xàtiva. L'any 96 l'Associació de Dialectes de la Seu va fer una donació a la ciutat, volien fer un Belém i va fer un Belém directament construït en cartó-pedra, fet per l'artista Martí de Molla, un artista que conegut per tots els fallers i valencians. Este Belém, des del 96 fins al 99, va ser un naixement realment. A partir del 99 es comença este Belém a créixer, se decidís que pot tindre un tamany més gran i es decidís que creixca a base d'aliments reciclats i sempre recreant espais de la ciutat. Se recreen les muralles, se recreen els carrers, se recreen l'horta, se recreen els oficis tradicionals, se van replegant per tots els espais elements que són deixats realment que van a tirar-se i donacions de particulars de ferramentes, d'eines de treballs tradicionals. En aquests moments el Belém té una extensió de més de 1.400 metres quadrats, té més de 21 escenes, les persones, les plantes, les eines, tot el que hi ha és a tamany real. Abans n'hi havia animals vius, ara hem passat a rèpliques d'animals per respecte als animals per evitar el sofriment animal. A més, és un Belén totalment sostenible i respectuós amb el medi ambient. Per exemple, la torre que vegem al fons aparenta una torre, però és un antic vàter d'obra que realment se va col·locar una peça damunt, se va redissenyar i avui en dia és una torre. Si obres la porta dins segueix estant el vàter original. El mateix passa en les muralles, són trossos de suro i trossos d'elements d'obra que en el seu dia van ser retirats i van aprofitar. Igual que tota l'estructura interna de tots els elements són palets, caixes velles, sistemes d'almacenatge que anaven a ser eliminats i s'han gastat. Les baldoses que veus que marquen els camins són baldoses que han retirat dels parcs infantils i en vez de tirar-les, les gastem de nou per al seu ús. No se tira res, és un Belém completament reciclat. Se fa una còpia d'aquests elements, se renoven periòdicament, tant les frutes com les hortalisses, no se tira res. Quan es comença a estar en condicions que no són les correctes per estar a la vista, se donen a una associació local i se consumeixen. El mateix que es fa en les donacions, que la gent altruistament acaben sempre, quan tinguem diverses fonts, la gent acaba tirant monedes a les fonts i demanant desitjos. D'això se repleguen una sèrie de diners i cada any es fa una donació a una entitat benèfica o sense ànim de lucre de la ciutat. I, per suposat, no podem oblidar els establiments de venda de productes del Belén, com la botiga El Pessebre a la localitat d'Algemesí. Actualment la regentem entre la meva dona Sílvia i jo, i ella s'ha especialitzat més en la part de decoració, és la que fa tota la selecció d'articles que són tendència per a l'arbre de Nadal, decora els arbres de Nadal, i jo me dedico més a la part del Belém. El tipus de producte que oferim estem molt especialitzats en Belén, i després tenim un apartat també de decoració nadalenca, però el fort nostre és el Belém. Tot, tant figures com complements de construccions, casetes, castells, portals i il·luminació, que últimament se li dona molta importància a la il·luminació del Belém, de les casetes, els efectes dia nit, d'altres tipus d'efectes que sempre llamen l'atenció. Tenim diverses procedències. Tenim figura que és econòmica, que és la figureta de plàstic. Això està quasi tot fet en Barcelona, en Catalunya, Barcelona, concretament l'empresa que li comprem nosaltres. Després està l'artesania tradicional de tota la vida, que és murciana. Després tenim un altre tipus de figura un poquet més professional, que seria Ve de Madrid, des de José Luis Mayo, de l'escultor José Luis Mayo, i també toquem figura italiana. Majors i menuts s'arrimen cada any a aquests establiments per a omplir els seus naixements. Des que van a muntar un belemet pels xiquets, perquè juguen, perquè tindre alguna cosa referent a la nativitat, fins als més professionals d'associacions belenistes. Tenim la veritat que
una clientela molt diferent, i després també està la clientela que ve a l'arbre de Nadal, no sols del Belém. El producte que venem més, pues, si ens referim a decoració, és l'arbre, el que és l'arbre en si, i després en el Belém és que te podria dir que pràcticament és tot, des dels naixements, que és a lo millor la peça central del Belém, fins a després pastorets, complements, miniatures. Sense dubte es tracta d'una indústria que no deixa d'anar en auge i de la que no es preveu la seva desaparició.